El Draw.io, actualment amb el nom de Diagrams.net, és un programa original de Google que s'afegeix al Google Chrome. Per tant, la primera cosa que heu de fer és obrir un Google Chrome i, des del navegador de Google, poseu Draw.io. Això us porta a la pàgina des de la qual us ho podeu, eh, us ho podeu descarregar. Aneu al draw io. Com veieu en el meu cas directament sobre el programa perquè ja ho tinc descarregat al meu ordinador. En el vostre cas doncs activeu l'opció d'afegir-ho com a complement al Google Chrome i tireu endavant vaig a agafar l'opció primer de tot de canviar-li l'idioma. Veieu aquí on posa language, doncs eh, poseu, fiqueu un clic i seleccioneu el vostre idioma. La fem per exemple català, eh, que refresca la pàgina, d'acord. Eh, per cert, si us heu fixat abans, a la part inferior de la pantalla sortia que el draw iO ara és el diagrams.net. Vale, doncs tirem cap endavant, crear un nou diagrama, ja ens apareix en català i fem crear un diagrama en blanc. Eh, piquem l'opció de crear. Voleu fer servir la carpeta arrel? Això vol dir que us guardarà el vostre diagrama a la carpeta principal del vostre Google Drive. Fem-ho d'aquesta manera, per evitar-nos allò massa lío. Afegim el, el diagrama. I aquí ho teniu. Per defecte, el programa us deixa el, el document en forma a retrat, que se'n diu, és a dir, com si el foli estigués vertical. Petita modificació, vaig a canviar l'idioma. Vaig a tornar-li a dir que el vull en català. D'acord, refrescar la pàgina. Dale, que te veo. Doncs ja ho tenim en, ja ho tenim en català. si vull posar en forma horitzontal, vaig a la part de configuració de la pàgina, des del fitxer configuració de la pàgina, i aquí està la mida del paper, que està en A4, vertical, no, horitzontal, aplica. I amb això ja ho tinc en un format una mica més còmode per dibuixar un, un diagrama de... Quan obriu per primer cop el, programa aquest, no tindreu els, eh, les opcions per eh, dibuixar diagrames de flux, únicament diagrames de blocs i coses molt senzilles. Per tal de poder incorporar dibuixos d'un diagrama de flux, de química industrial, us heu d'anar aquí a l'esquerra, on posa més formes i buscar aquí baix on hi ha altres heu d'activar, que jo tinc activat, la pestanya d'enginyeria de processos. Per cada pestanya que activeu, us incorporaran més opcions al menú de l'esquerra. En enginyeria de processos teniu eh, dibuixos d'agitadors, per exemple, de centrífugues, eh, compressors, bombes... I entre. També teniu totes les opcions per diagrames de control de processos. Torres de destil·lació, eh cintes transportadores, teniu absolutament de tot. Quan ho tingueu, feu la... cliqueu l'opció d'aplica i re, aneu cap aquí a l'esquerra i quan necessiteu diagrames de procés, doncs aneu aquí baix, surt en anglès, no sé per què, perquè li dit en català i tota la resta surt en català, però bueno, coses del programa. Heu d'anar a Process Engineer i aquí teniu tot el material, centrífugues, compressors, motors, alimentadors, filtres, connexions. Sí, està tot en anglès, però ja sabeu, l'anglès és el idioma de l'enginyeria. Anem a preparar llavors el diagrama de la preparació dels espaguetis. Primer de tot li posem un nom, Aviam. espagueti poc original, però efectiu. Fent servir el connector, la fletxa, hem dibuixat aquí l'entrada per la sal i l'entrada per l'aigua. L'aigua i la sal heu posat amb l'eina de text. Llavors, seguim. Faig clic al requadre i això representarà la primera operació unitària que aplicarem. Doble clic per poder escriure i això és l'etapa de mescla. Tirem endavant amb una altra fletxa i la connectem a continuació. Aneu en compte perquè no es tracta de fletxes ben bé, sinó que són connectors. Això vol dir que quan posi la següent etapa, que la posaré en forma rectangular, fixeu-vos que és el que passa. Es mou. La fletxa es mou a mesura que movem la figura. Aquesta és etapa d'escalfament. Posteriorment a l'etapa d'escalfament ve l'etapa de mescla de l'aigua amb sal amb els espaguetis, per tant agafo la fletxa, control C, control de baixa, tinc una altra fletxa, llavors a continuació, i una altra etapa de mescla, així que m'agafo aquesta, control C, control de baixa, i la situo a continuació, aquí. El que arriba ara, són els espaguetis i, com que ja està la cosa una mica atapaïda, posaré aquest corrent d'entrada que arribi des de la part superior. Aquí posarem els uh, espaguetis. El situo aquí al costat i una altra fletxa a la banda dreta, ctrl-c, ctrl-v, i la moc aquí. Ara de vegades costa agafar-la. A continuación, una alta etapa de esclavoman. Así que para esta me Control C, control de baixa y la poso a continuación. Y la historia continuaría. Con la, resta de, con la resta de etapas. Nada, Nema lleva a usar cámara rápida para completar el, el diagrama. Acabat el diagrama, el podem exportar en forma de gràfic en un d'aquests formats que trobareu aquí a la part d'exporta com A, PNG, JPG, SVG, o també el podeu exportar com a PDF. En aquest cas agafarem JPG, exporta, i l'enviem al Google Drive, a la carpeta arrel mateix. Doncs en un moment ho tenim guardat, i quan anem al nostre Google, ho escrivim aquí, anem al Google Drive, i trobarem el nostre document aquí a la part de dalt, d'accés ràpid, tant en forma de JPG com al seu costat en forma de diagrama editable.